les primeres directrius en el verd urbà és intentar consolidar el que és una xarxa verda. Quan parlem de xarxa verda parlem d'un espai on el verd guanya terreny a tot el que és urbanitzat, a tot el que és asfalt, a tot el que és urbanístic, edificis i demés, i intentar que hi hagi aquesta connectivitat. Com ho hem fet? Definint 5 corredors biològics, i en aquests corredors biològics s'ha intentat que s'entrellacin entre ells i que hi hagi doncs, tant camins perpendiculars com horitzontals en el municipi on la vegetació sigui contínua i es permeti que hi hagi tota una sèrie de fauna que també pugui tenir cabuda i que es pugui desplaçar en aquest eix. Hi ha parcs que hem pogut potenciar, de quina manera doncs, intentant crear que tots ells tinguin els 3 estrats de vegetació, perquè normalment doncs, només hi ha arbres, on normalment trobes arbustives, doncs, bueno, no. Intentar que tots aquests espais puguin tenir representats els 3 estrats. En zones no podem plantar o no podem guanyar doncs, aquest terreny, el que més fet és posar jardineres. En altres espais on ja estava urbanitzat, ja estava ficat, intentar que aquests petits jardinets es puguin donar als peus dels arbres, en els escocells, i anar guanyant doncs, tots els espais que puguem. Alhora que es potencia també doncs, amb la creació o amb la col·locació de nius, de zones com de prats de papallones, anar potenciant el fet de que també la fauna tingui cabuda al poble.